Primer que res, per si hi ha algú que no em coneix, jo era la germana de Jordi. Tot i que fa dies que ho vaig venir, per mi el fet que avui estiguem aquí en homenatge a Jordi em resulta realment molt sorprenent. Primer perquè encara avui en dia em costa de creure que no hi sigui. I després també una cosa que m'ha sorprès molt gratament és la quantitat de mostres d'afecte que m'ha anat rebent la meva família i jo des que ell no hi és. Us volia explicar una mica com ha anat tot plegat això, perquè crec que no ha sigut la manera normal en què funcionen aquestes coses. No hi ha hagut una idea preconcebuda de farem un homenatge i hem començat a pensar què faríem, sinó que una sèrie d'esdeveniments ens han portat aquí, avui. Primer, quan el Jordi va morir, jo me'n vaig adonar que ell havia acabat el seu tercer manual i que, a més, havia encarregat a diferents persones coses. I aquestes persones van anar venint. El Cazares li havia encarregat fer el pòrtic, el pròleg, a la Margaró li havia encarregat fer la correcció del text i, clar, estava enllestit, només calia editar-lo. No havíem d'editar, estava claríssim. I vam decidir, els que estàvem allà, al cap d'uns dies de l'enterrament ens vam trobar a una taula, uns quants que tenien intenció de fer alguna cosa. Estàvem el Xavier Baró, el Jordi Gassion, la Mar Baró, el Cazares, el Roberté, el Julià Lacebron. Estàvem uns quants amb intenció de fer-ho. Ens vam repartir la feina una mica com vam poder, perquè encara no teníem molt clar. I bé, per una vegada, el Cazares ho va comentar, però la farem per una vegada a la nostra manera, perquè estàvem cansats de demanar-li al Jordi, sempre que li donàvem consells, ell no escoltava mai cap, perquè ell feia a la seva manera, a la seva característica. Bé, també a la setmana d'això, o pocs dies després, va venir el Maia i va venir l'Armengol, que em demanaven que si podia buscar per fer una exposició retrospectiva, que anés buscant dibuixos, i molta gent també va demanar que tenien ganes de veure dibuixos seus. I bé, el fet és que jo em vaig trobar al cap d'uns dies embolicada mirant quantitat de dibuixos, mirant milers de papers i fent el possible per resumir el que per mi era irresumir. Això en realitat és un homenatge a tots els que heu sabut valorar-lo amb ell. Jo, de fet, aquí només volia agafar la paraula per donar-vos les gràcies per haver vingut i per donar les gràcies en nom meu i en nom de tota la meva família a totes les persones també que han col·laborat perquè això estigui fet, pel llibre, per tot això. Gràcies, vull dir-ho persona per persona, si puc. Gràcies a Josep Maria Cazares per estar en tot moment, que deu de pensar que soc una pesada, em sap greu, però per haver dissenyat el llibre, coordinat el llibre, haver fet el cartell, a l'editorial Pagès per haver-lo editat, al Xavier Roberté també pels seus consells, per la seva presència, el Xavier Baró, el Jordi Gassion, la Mar Baró i el Daniel CC per haver-me mostrat la il·lusió que els feia fer aquest concert, a la Rosa Fabregat, al Pau Etxaúz, al Carles Maria Sanuy, al Josep Ramon Jové, al Julián Cebron, al Miquel Cardell, pels textos meravellosos que surten al llibre, que també en surten dels músics. També gràcies a l'Armínia Silvent, al Josep Maria Maia, al Josep Progés, perquè ens van ajudar a buscar fotografies. També al Josep Borrell, del Departament de Cultura de la Generalitat, al Josep Maria Soler i Sabater de l'Institut d'Estudis Ilerdenses i de la Diputació, a la Montse Parra de l'Ajuntament, que no van dubtar en cap moment de fer-nos suport i de col·laborar. Des del primer moment ens van dir que sí. I també a tots i a totes els seus amics i amigues que tant en els seus moments més galàctics com en els menys em consta que l'heu sabut apreciar i valorar. Se m'oblidaran noms, però ara em venen al cap l'Armengol, el Pere Sandoval, el Reixac, l'Oriol Aromí, no sé, segur que m'oblido gent. També a tots els companys de la Societat Catalana de Ciència-Ficció. I bé, també vull donar les gràcies al Jordi, sigui on sigui, perquè m'ha donat l'oportunitat d'haver-vos conegut a molts de vosaltres. I ha estat molt maco. Bé, i
per parlar d'ell o del llibre jo no acabaria mai. Deixaré la paraula a... que mira, casualment he vist que el Jordi mai que jo conegui no tenia per costum pertany a cap col·lectiu, però casualment hi ha 3 representants de 3 col·lectius als quals va pertànyer. El Xavier Reverter, de l'antic Callejón, el Pau Echauz, la Quera, i la Rosa Fabregat, de la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia. Sempre se m'oblida. Després de parlar també hi haurà un concert, que és quan començarà la festa, que el concert el faran en la Mata Baró, el Jordi Gassion, el Xavier Baró, però amb un tast inicial que cantarà la meva filla i neboda del Jordi, que li feia molta il·lusió cantar-li, cantarà acompanyada per Daniel Cessé, del grup Doblet i Cessé. Bé, jo he acabat. Jo espero, i la meva família esperem, que passeu molt bona estona, perquè sens dubte això és el que el Jordi hagués volgut. Moltes gràcies. Abans que res, moltes gràcies a la Montse i al grup d'amics que han muntat aquesta trobada d'homenatge al Jordi Bort. Quan em va trucar la Montse per dir que vingui algú de la Quera a parlar, vaig dir sí, no preocupis, ja farem alguna cosa. I aquests dies he anat a buscar a la biblioteca el llibre que vaig tenir l'honor de prologar del Jordi. Es titula La ciutat sense món. I l'he tornat a llegir. I he tornat a gaudir, però moltíssim, moltíssim. Hi havia moments que se'm posava la pell de gallina i, a més, vaig començar a llegir-lo en l'edició que em va passar el Jordi, amb el quadern amb espiral. I dic, a veure com va quedar l'edició, he buscat l'edició i de sobte em va caure aquest sobre i va ser un flash, no? Perquè estava al despatx i me va agafar com un calfred que, caram, Jordi, tornes a ser. Me l'havia posat a dins de l'exemplar ja ben editat, no? I quan ahir el vaig llegir, vaig quedar distret, no? Hola, Pau, he pensat que t'agradaria tenir un exemplar de l'edició del còmic en la que vas col·laborar més presentable i duradora que la que deus tenir. Es refereix a la d'Espirals, no? Diu, aquí la tens. Penso que te l'havia d'oferir abans, però la meva empresa encara és jove. I les iniciatives que em dicta la voluntat d'actuar bé, encara funcionen a ratxes. Passa-ho bé, Jordi. Té una assignatura fantàstica, cabalística. Bé, llegir el sobre, tornar a llegir La ciutat sense món i tornar a aprofundir en el personatge de l'Escolà Gutiérrez, en el capellà que surt a la primera part, i sobretot la ciutat en la que es desenvolupa la història, que es diu Garmusan. Jo, quan el pròleg li vaig dir, escolta, és que Garmusan és l'altra cara de la moneda de Lleida. Garmusan és la cara feliç de Lleida. I va dir, vas bé, vas bastant bé, vas per aquí. I sí, efectivament, Garmusan és una ciutat feliç i aquesta, és nostra. Però a Garmusan, que seria la Lleida del segle XXVI, la gent es dedica a l'agricultura. És una de les cultures més fantàstiques que tenim, l'hora de menjar. I a més al Jordi ja sabeu que li agradaven molt les plantes. M'ha encantat tornar-lo a recuperar, tornar-lo a... Se'm va fer present, de sobte, al despatx. I en aquest sentit us ho volia transmetre, perquè és veritat el que ha dit el Xavier.
trobo a faltar moltíssim aquells mails de sobte amb un capítol del manual de supervivència estel·lar. Els trobo a faltar perquè és que era una literatura de veritat molt absorbent, de fantasia, jo no me la deixo, de fantasia autèntica. Era un món poblat de personatges amb noms propis, tots sorgits de la seva imaginació farcida de coneixements entre la botànica i la biologia, el qual volia dir que tenia un background, un bagatge cultural fantàstic. Jo vaig començar a ser més amic del Jordi arreu d'aquest pròleg, i cada vegada que ens trobàvem pel carrer ens fèiem, quan ens anàvem a saludar sempre ens fèiem alguna broma així en sentit surrealista, no? Jo li deia, caram, Los Piros s'ha escapat del Pirineu i ve cap a mi. I abans ell deia, què passa amb Hemingway? I llavors encetant en diàlegs completament surrealistes, boletaires, al·lucinògens. Parlàvem molt, vam parlar molt, i era un profund coneixedor de l'obra de Ramon Llull. Jo vaig conèixer Llull, perquè jo no he llegit Llull. Jo és que li vaig explicar una vegada un article, un reportatge que vaig escriure sobre Ramon Llull, i ell me va començar a explicar, bueno, tot això li ve de la seva etapa mallorquina, no? Li va influenciar molt. I jo crec que hi ha molts paral·lelismes entre Jordi Gort i Ramon Llull. En sabia molt. I també Jaume Sisa, Francesc Pujols, tota aquesta basca galàctica paranoica crítica. Jo crec que trobem a faltar el Jordi perquè ens formava part d'aquest paisatge interior, que també crec que se n'ha referit a Xavier. El Jordi vivia garbussant de debò. Tant de bo avui això fos garbussant. I, clar, com que jo estic aquí per parlar com a representant de la Quera, només puc dir que per nosaltres va ser un luxe acollir-lo. Ell era un entusiasta de la revista i a més hi aportava aquell grau de fantasia, diguéssim, de ciència-ficció, de més enllà d'Orion, que diria, o de Blade Runner, o de Tannhauser, o de la Puerta de Tannhauser, aquelles coses. O com havia dit aquell altre poeta, hi ha d'altres mons però són aquí. Jo crec que el Jordi, en aquest sentit, ens traslladava això, aquest contacte amb un més enllà que només tenim nosaltres a dins del cap, a dins de la total. També hi ha un gran dadaista que diu que si tenim el cap rodó és perquè les idees donin voltes a dintre. I crec que probablement el Jordi contínuament li està donant a dins del cap voltes, les idees, els somnis. Per a ell la vida era construir, la realitat era construir el somni. Aquesta diferenciació entre realitat i ficció, entre somni i vida. I també com a representant de la Quera, també potser voldria fer dues propostes ja a un nivell més ciutadà. En primer lloc, crec que hauríem de pensar seriosament, jo no soc editor, però per aquí n'hi ha algun, només soc un lector i un gran seguidor del Jordi, de l'obra del Jordi, i m'encantaria saber que en algun moment, abans del segle XXVI, es puguin editar més llibres del Jordi.
la biblioteca Gort de Supervivencia Estelar, o Jordi Gort, Obres Completes, volum 35. I una segona, Jordi Gort no és un marginal, no us ho creeu. Jordi Gort és universal. I crec que seria interessant donar-lo a conèixer, per exemple, entre els estudiants de Lleida de l'Escola de Belles Arts o de la Facultat d'Història de l'Art, hi ha estudis d'Història de l'Art, perquè si algú s'anima a fer el primer treball de recerca sobre l'obra de Gort. Crec que hi hauria d'haver-hi una primera intervenció acadèmica, poder fer una lectura, si no de tota, de bona part dels materials. En fi, crec que dona per un treball acadèmic important. I després, seria relativament fàcil organitzar un premi de còmic galàctic que porta el nom del Jordi. I nosaltres, des de l'Associació Cultural Vaquera, ho recolzaríem amb tot l'entusiasme. En fi, trobem molt a faltar els seus mails amb els seus dibuixos, formava part del nostre paisatge, però crec que podem fer alguna cosa per mantenir-lo en la nostra memòria. Jo vull començar per l'escrit que vaig incloure aquí en el llibre, però abans vull dir que el Jordi, amb el seu realisme màgic i amb el poder que té ara, amb els altres mots, a la millor aquell arbre que es veu des d'aquí, ja ens està mirant en aquest moment i està veient el seu homenatge. Potser el Jordi, ara que té les galàxies a l'abast, li plau més aterrar a Lleida i caminar tranquil pels carrers de la nostra ciutat, amb la cartera a la mà. Quan passo pel carrer Major, i més encara per la plaça de les Comèdies, l'evoco dibuixant feliç en el seu espai de veles blanques del Mercat de l'Art. Aquí ha sortit alguna diapositiva en aquesta imatge, que és molt il·lustrativa. Assegut i abstret, creant els seus mons, sempre per viure en el record dels amics. I tant que per viure, i tant. Aquí a la sala n'hi ha un monteral d'amics, familiars, coneguts, seguidors, lectors. Hi ha el seu editor i la seva muller. Hi ha la professora Dolors Sistach, que l'evocava fa un moment, dient que quan ella donava classes, ell va musicar una balada del francès François Villon, la balada del Pendú, i que ho va fer extraordinàriament bé. L'amic Jordi estaria molt satisfet del bon treball que heu fet tots vosaltres, començant per la família que va assumir amb rapidesa que aquest tercer volum i últim dels manuals calia donar-li la dignitat que es mereixia i van fer com sempre feien els amics i col·laboradors del Jordi quan aquest decidia que havia de néixer un altre manual. És curiós perquè el senyor Xavier, o l'amic Xavier, ara ja li dic amic, l'amic Xavier Reverter i l'amic Josep Maria Cazares, jo havia sentit aquests noms i ara s'han personalitzat. Només li demanaria al Josep Maria Cazares que després es deixés veure per aquí a l'escenari perquè la gent poguessin veure, perquè anaven sempre tots tres lligats. A cada llibre he intervingut des del primer manual. Vaig tenir l'honor de fer el pròleg del primer manual. Doncs el Xavier Reverter i el Josep Maria Cazares i ell feien un trio complet que funcionava perfectament. Ja em posa, ell era el primer astronauta català. I jo també n'he sigut diverses vegades perquè altres companys es va donar el cas
que aquí a Lleida em van fer, quan vaig fer 70 anys, quina sort, i em vivo tants anys, et doni per amor. Doncs no fa poc més d'una setmana que em van fer un homenatge sonat aquí, en aquest mateix local, que no l'oblidaré mai. Doncs quan tenia 70 anys, els companys de ciència-ficció es van traslladar a Lleida i en un restaurant es van organitzar d'amagat amb el meu home i van organitzar un homenatge en un restaurant d'aquí. I allí jo ja el coneixia, s'havia anat a conèixer, vaig seguir a presentar, li havia comprat en el seu mercat, li havia comprat les seves creacions, i ell va venir a assistir a aquell dinar. Aleshores jo li vaig presentar, perquè els havia parlat als meus companys, li vaig presentar als companys de ciència-ficció. I a partir d'allí, el Jordi Gor, ens enviava cada un cadascuna de les seves creacions, ens les feia arribar per internet el mateix que aquí. Nosaltres l'esperàvem amb carreretes. I ell, al final, s'acabava el butlletí electrònic que surt a les 4 estacions de l'any. Quan hi ha canvi d'estació, el butlletí electrònic de la nostra societat surt a la nit. Sempre és al voltant de les 12 de la nit que surt a la nit. Doncs s'acabava amb un dibuix del Jordi. I ara desitjo que, com ha dit molt bé, tan santament ha dit el company de taula, que me l'estimo molt, perquè també em vaig estimar molt a la seva tieta, que vam estar companyes de l'institut, de batxillerat a Lleida, la Maria Jesús. I ara la vull memoritzar aquí. Doncs vull també ara convidar, primer llegiré el poema que s'ho mereix, el poema que va escriure la seva germana, no ho vol fer, però jo crec que aquest poema s'ha d'escoltar. El que va llegir, el que va publicar aquí la seva germana, la Montse Gor, dedicat al Jordi. I després, segur que està el Carles Maria Salvin a la sala i a veure si ens llegirà el seu poema, també aquí publicat, que és dedicat també al Jordi. El poema de la Montse es titula Et devies amor les històries. Et devies amor les històries, com més plenes de rauxa, més glopades. Després, qualsevol lloc era oportú per fer sortir la llau de personatges que et col·lapsava el broc del bolívic. Campaves pel teu món de manual, amb la missió estel·lar de fer la teva. Estranys supervivents el custodiaven, lliurant més d'un combat amb el senderi. Del braç de la Simó, d'Artur Segler, Moebius, Cisa, Bach, Carlos Jiménez, anaves oferint teca il·lustrada amb gotes d'elixir, Francesc Pujols. Et dec a tu la llum de mons incògnits i el persistent zum-zum d'un forat negre. Gràcies. Jo, de fet, vaig conèixer el Jordi Gor ja tard, curiosament, perquè de l'època de l'antiga Sala Europa, de l'època de l'antiga Antares, teníem un munt d'amics comuns. Segurament el vaig conèixer aleshores, el que passa que per raons que siguin no em conservo records. Amb en Jordi ens trobàvem aquí, que és el millor lloc on som els amics, els bars, entre altres coses perquè els bars per mi són el meu hàbitat natural. I amb el Jordi, doncs, també, d'alguna manera. Quan el Cazares em va dir que preparava aquest projecte abans de dir-m'ho, jo havia intentat ja escriure alguna cosa i havia desistit, perquè em semblava forçar una mica les coses. Però quan el Cazares m'ho va comentar em va esperonar i vaig acabar d'escriure un sonet que
si hagués llegit el sonet de la Montse, segurament no haguera escrit. I un sonet que, si la Rosa no hagués llegit el de la Montse, segurament no hagués llegit perquè hagués llegit el de la Montse, perquè el superi abastament. Trec o barret, Montse escriu més, publica, perquè hi ha una poetesa entre teu absoluta i fantàstica. Des de la meva, humilment, des del meu criteri, que hauré de llegir el meu, m'hagués agradat llegir el de la Montse, que hauré de llegir. El meu es diu Licència i diu el següent. El món se't va aturar just a la ratlla que estableix el difícil equilibri entre el futur lisèrgic que somniaves i els llimbs on finalment vas sobreviure. Ja havies constatat com a premissa que al capdavall Bukowski no passava de ser un cretí i que Lennon escrivia des del luxe d'un àtic de Manhattan. Ara, orfes, les teves criatures es ventaran com lluernes les cendres dels teus somnis per totes les galàxies, mentre que tu, vell amic, entranyable, ens somriuràs encara amb un somriure acollidor com la claror dels astres. Pel Jordi. Thank you.